Hola, què tal? Com esteu? Jo sóc la Lídia i avui tenim una classe especial de torsions d'esquena. I tenim amb nosaltres la Mercè, que ens ajudarà a apreciar les dues maneres de torsionar l'esquena, no? Cadascú té un nivell diferent i podreu veure diferents nivells en aquesta classe. Disfruteu-la, intenteu fer el que pugueu fer, perquè l'important és la pràctica. Comencem? Començarem assentats. Agafa un bloc, si t'és més còmode per la pràctica. Si notes que els genolls els tens aquí dalt, és millor que agafis un bloc i estaràs una mica millor. Centra't, posa bé els isquions, allarga la teva esquena, afluixa les teves espatlles. Anirem a tancar uns segons els ulls. Farem un parell de respiracions profundes, cadascú al nostre ritme. Intentant començar a centrar la nostra atenció en el moment present. Anem a buscar moure aquest cos, sobretot aquesta esquena, aquesta columna vertebral, sense expectatives, sense judicis, simplement ioga. Farem ara una inspiració profunda inhalant pel nas i exhalarem per la boca. I a poc obrirem els ulls. A l'inhalar portarem braços en amunt i ens estirarem. I a l'exhalar les dues mans al costat del cos. Intenta allargar bé posant les puntes dels dits a terra, baixant les espatlles separades d'orelles. Inhalem braços amunt. I exhalem, baixem. Una vegada més. Inhalem, allarguem. I exhalem, allarguem també, portant les puntes de les mans a terra. Molt bé. Ara tornes amunt, inhala. Exhala, portarem les dues mans sobre les cuixes. Intentarem allargar la nostra esquena com si volguessis posar el pit a la terra, allargant al màxim. I tornarem a pujar. Inhalem, allarguem a dalt. Exhalem, col·loquem les mans i ens estirem. Intenta buscar potser respiració ujà, inhala i exhala. Inhala, dalt. I ara a l'exhalar, la mà dreta s'anirà a buscar la cuixa esquerra i el braç esquerre ens estirarà cap al costat, mirada cap al sostre o cap al cel si estàs a fora, allargant tot el costat esquerre. Tornarem amb els dos braços a dalt a l'inhalar. A l'exhalar, ara la mà esquerra, podem buscar la cuixa dreta i anem a allargar l'altre costat. Intenta no desenganxar el gluti, abaixar els dos genolls al màxim. I tornem al mig. Inhalem braços amunt. I a l'exhalar anem a torsionar. Mà dreta al genoll esquerre, mà esquerra darrere, mirada endarrere. Ara a l'inhalar, quan vinguis al mig, obriràs el pit, braços en creu. Obre el pit, mirada una mica en amunt, omoplats es volen tocar. I a l'exhalar torsionem a l'altre costat. Mà esquerra al genoll dret i allarguem. Repetim una vegada més això. Inhala, obre. Exhala, torsiona al costat esquerre. Anem preparant aquesta columna. Inhala, obre. Com si volguéssim anar lubricant a poquet cada vèrtebra. I exhala. Molt bé. Tornarem al mig i estirarem les cames. Potser movem una miqueta. Hem estat un rato així. Perfecte. Si tenies bloc ja te'l pots treure i ens assentarem. Buscarem un altre cop els isquions ben col·locats. Obrirem una miqueta les cames, que es quedi un parell de pams, més o menys, talons a la terra. Intenta buscar les cames ben connectades a la terra, des dels isquions fins als talons. Exacte. Anant a buscar el malic endintre, ens estirem, braços en creu. Inhalem. A l'exhalar ens n'anem cap a la dreta. Intenta buscar que les cames, a fer aquest moviment, de vegades una cama va més endavant que l'altra. Intenta enganxar-te al terra al girar.
Posem ara la mà dreta a terra, darrere. Intenta buscar una mica d'espai, anirem a fer la primera extensió. Portem el peu dret, o sigui, és el mateix de la mà. Ens allargarem portant el peu esquerre a terra, buscant el gluti cap al sostre, buscant aquesta primera extensió, que no és molt gran, una miqueta per començar a habituar-nos. I baixem. Tornem a recol·locar, inhala. Exhala a l'esquerra. Mà esquerra darrere, posem el peu esquerre i pugem en amunt. Peu dret es col·loca a terra i obrim el pit aquí. Bé, tornem a baixar. Anem a repetir el mateix. Inhala. I exhala, gira. Busca el peu dret i allarga't. Apreta el gluti dintre i tornes a baixar. Inhales. Exhales. Col·loques la mà i el peu i tornes amunt. Poder una miqueta més. Tornem a baixar. Col·loquem ara els dos peus oberts a l'amplada de l'esterilla, més o menys, i les cames flexionades. Anem a allargar aquí l'esquena. Anem a col·locar ara la mà dreta darrere i farem el mateix amb els dos peus a terra, amb les cames una mica flexionades. Inhala, allarga el braç esquerre i exhala, buscant l'obertura a tota la part de davant del cos, extenent tota l'esquena, melic endintre i gluti encara més. Baixem. Ara estirarem l'esquena, amb les puntes de les mans caminem una miqueta, allarguem, deixem el cap relaxat. Ens tornem a sentar, allargant esquena. I ara és la mà esquerra, la posem darrere. Inhalem, braç dret s'estiren amunt. I exhalem, torsionem. Amunt, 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 amunt. Molt bé. Intenta arquejar molt aquesta esquena, allargar el braç dret al màxim. Perfecte. I tornem a baixar. Tornem a allargar aquesta esquena. Anem a portar-la ben endavant. Anem a allargar, portant les dues mans al terra i estirant les puntes dels dits de les mans per allargar la nostra esquena. Repetim una vegada més. I inhala, mà dreta darrere. Exhala, allarga l'esquerra. Tornes a baixar. I allargues l'esquena. Esquerra, inhala darrere. Exhala, dreta dalt. Tornes a baixar, molt bé. I allargues. Perfecte. A poc a poquet, tornes, ens assentarem i obrirem les cames. Intenta obrir el màxim que tu puguis, intentant evitar que estiguis a darrere amb l'esquena així, sinó anant a buscar, anar endavant. Si notes que et costa moltíssim, un petit truquillo que hi ha és agafar-te el bloc, assentar-te ben bé a la punta i deixar-te caure, perquè et doni la sensació aquesta d'anar endavant. És una de les maneres que es pot fer. Potser agafant-te les cuixes, també, ajudes una mica a buscar aquest pubis a la terra. Talons a la terra, inhalem braços en amunt, entrellacem dits. Anem a fer un puny i a portar, com si volguéssim els braços més endarrere, el cap més endavant, omoplats es volen tancar i obrim, mirada al cel. Inhala. Exhala, gira cap a la cama dreta i estira't. Vés a buscar, plegar-te, intentant portar abdomen a les cuixes, el cap a la cama. Allarga l'esquena. Tornem al mig. Inhalem, tornem a entrellaçar. Intentem obrir. Anem a intentar aquestes espatlles. I exhalem cap a l'esquerra. Ens quedem aquí. Molt bé. Tornem a dalt. Inhalem braços en amunt. Exhalem cap a la dreta i ara col·locarem la mà esquerra on tenim el dit petit, més o menys. Si no és el peu, serà la cama. La mà dreta darrere i amb l'ajuda d'aquesta mà dreta t'ajudes a torsionar una mica el cos com si volguessis anar a mirar aquesta mà dreta. Et quedes aquí. 3, 2 i 1. Tornes al mig. Inhales a dalt. I exhales a l'altra banda. La mà dreta, on tens el dit petit, si no és el peu, recorda que pot ser la cama, mà esquerra darrere i gires. 3. Intenta fer una bona rotació aquí. 2. Per relaxar aquesta columna. I 1. Tornem al mig. Inhalem braços en amunt.
sense entrellaçar. A l'exhalar posem les dues mans a terra i ara anirem caminant al màxim que tu puguis, intentant portar els colzes a terra. Intenta allargar bé la teva esquena. És millor que et quedis a dalt que no que vulguis fer això amb rodona. Millor et quedes a dalt i t'estires des d'aquí que no arrodonir l'esquena. Obres el pit i ens quedarem aquí per 3. Si necessites flexionar una mica genolls, els flexiones. 2. I 1. Molt bé. Tornes caminant amb les mans i ens anirem cap a 4 recolzaments. A poc a poquet anirem col·locant-nos. Vas col·locant els 2 genolls a terra, anem a fer 4 recolzaments i anem a començar amb gat-vaca, les postures típiques que sempre es fan, amb una petita variació. Quan anem a fer la vaca, anem a arquejar l'esquena, o sigui que el melic va cap a l'esterilla, pujarem la cama dreta, el peu en flex, la cuixa com si fos paral·lela a la terra i allargarem el braç esquerre. Inhala. A l'exhalar, al revés, mans a terra, genoll a terra i fem el gat de tota la vida, melic endintre, cap relaxat. Anem a l'altra banda, arquegem. Ara és la cama esquerra, la que anirà en flex, pujaran amunt i braç dret. Arqueja bé l'esquena. I exhales el gat. Repetim. A la dreta, inhala. Cama dreta, braç esquerre. Exhala, gat. Cama esquerra, braç dret, inhala. I exhala, gat. Bé. A poc a poquet tornes a buscar 4 recolzaments, dits dels peus a terra i ens n'anirem cap al triangle. I aquí com tu vulguis, si necessites moure't una miqueta, et mous. Si col·loques bé portant els talons a la terra, buscant els isquions al cel, no necessites moviment, et quedes estàtic, estàtica, el que tu et vagi més bé. Una respiració profunda aquí, inhala. Portarem a poc el genoll dret cap al pit i aquest peu dret entre les mans. Intentarem portar el peu de darrere ben endarrere i el genoll de darrere a terra. O sigui, més que res que no ens quedem aquí, sinó intentes buscar més endarrere possible. Col·loques, deixes que caigui la cadera. A davant alinea genoll amb turmell. I te'n vas en amunt amb els 2 dits índex. Vas en amunt, inhales, i exhales, intentes anar endarrere. Intentes igualment la torsió a la teva esquena. Intenta flexibilitzar una miqueta més, com si t'estiressin d'aquests dits. 2 i 1. A poc tornem. Posem les 2 mans ara al costat del peu, on tens el dit gros, i si necessites separar-lo una miqueta, el pots caminar una mica cap a la dreta. Intentarem posar els 2 colzes a terra. Si no arribes amb els 2 colzes, pots agafar-te un bloc i col·locar-te a sobre del bloc, de diferents posicions. Pots col·locar-te a la posició que et vagi més bé. Ens quedarem aquí per 3, intentant que el peu que tens a terra estigui ben enganxat. 2 i 1. Molt bé. Ara, el peu de darrere que tenim a l'esquerra el portarem cap a nosaltres com si ens el volguéssim agafar, com si volguéssim portar el taló cap al gluti. Intenta portar la punta del peu en punta per fer una bona activació del peu i ens quedem 3. Sentint la cuixa que estira. 2 i 1. Inhalem portant la punta del peu esquerre a terra. Col·loquem les 2 mans ben col·locades i exhalem cap a triangle. Sentim les sensacions aquí, una cama i l'altra, les sensacions potser diferents d'un costat i l'altre. Una respiració més aquí. Anem ara a portar el genoll esquerre cap al pit i portem aquest peu entre les mans. Molt bé. Portes el peu dret ben endarrere, el genoll ben endarrere, alinea genoll amb turmell a davant, deixes que la cadera caigui. Els 2 dits índex apuntaran cap al sostre. Allargaràs, inhala, i a l'exhalar ben endarrere. Intentes buscar igualment, la cadera se'n va endavant, fixa't en això. I els braços endarrere. Queda't 2. I 1, molt bé. A poquet tornes. Vas posant les 2 mans a la part de dintre, on tens el dit gros, i potser camines el peu una mica cap a l'esquerra.
I ara vas a buscar, si pots, els dos colzes a terra. I si no arribes, recorda agafar el bloc. No passa res, és tot correcte. Amb la pràctica tot es va aconseguint. Es quedes aquí, 3. Busca allargar la teva esquena, que no per posar els colzes facis una rodona amb l'esquena, intenta allargar, 2. I 1. Ara el peu dret, el taló va a buscar el gluti, allargues la punta del peu notant la cuixa dreta que estira, 2, i 1. Tornes a portar la punta del peu dret, inhala, i exhala, te'n vas cap a triangle. I sents les sensacions d'un costat i l'altre. Allargues bé, intentes apretar aquestes mans a la terra i deixar el cap relaxat. Talons intenten buscar el terra, si no arriben no passa res, però hi poses tota la intenció. Respires tranquil·lament. Si necessites més relaxat, potser et pots col·locar en balasana amb els genolls a terra, el que a tu et vagi més bé. Bé, i ara sí, estirarem la cama en amunt, a la cama dreta en amunt, inhala, i a l'exhalar portarem aquest peu entre les mans. Anem a buscar un primer guerrer. Peu de darrere, 45 graus, ben pla a terra. I pugem amb braços amunt. Molt bé. Busca aquí, també, buscar el pubis com si volgués baixar, braços amunt, espatlles relaxades i et quedes 3. Aprofita per relaxar, 2. I 1. Molt bé. Anem baixant ara el colze esquerre, anirà a buscar el terra i amb la mà esquerra ens agafarem el turmell. El peu de darrere l'hauràs d'anar traient, quedarà la punta a terra, el taló fora, i col·loques el colze i allargues el braç dret en amunt, et gires intentant mirar la mà dreta, si és possible. Si les cervicals et fessin molt mal, intenta queda't mirant en avall i ens quedem aquí. 3, 2 i 1. Molt bé. A poc baixem, tornem, perdoneu, a poc amb les dues mans a terra, i genoll de darrere a terra, i primer tornem a fer l'extensió que hem fet, els dos dits índex i endarrere allargant. 3, 2, potser pots una miqueta més, allargar una mica més, i 1, molt bé. Ara tornes amb el colze a terra, igual que estaves abans, agafant el turmell, la mateixa posició, però ara tens el genoll a terra i sí que t'agafaràs el peu de darrere. El peu esquerre ve cap a tu i t'agafes amb la mà dreta, si pots, des d'on tens el dit petit, intentant portar el taló cap al gluti i obrint-te l'espatlla dreta cap al sostre, mirada cap al cel, si és possible, 3. Deixa que caigui la cadera, 2. I 1. Molt bé, a poquet, vas baixant el peu, posem les dues mans a terra i ara farem un petit pas amb el peu de darrere a l'esquerra, quedant-nos amb els peus 3 pams, un de cada de l'altre. Si no toques a terra, agafa't un bloc i estaràs aquí dalt. Si toques a terra, comença a estirar les teves mans al màxim possible, intentant portar abdomen a cuixa, el cap cap a la cama i et quedes aquí. Relaxa el cap aquí, estira l'esquena. I nota la sensació, la cama de davant i també la de darrere. Quines sensacions hi ha? Bé, a poquet, tornes les mans cap a tu i a poc vas pujant, sense pressa, braços relaxats, puges. Molt bé. Inhalem braços en amunt. Exhalem, la mà esquerra se n'anirà endarrere a la cuixa. I el braç dret vas a buscar una flexió endarrere, mirada al sostre i ens quedem 3. Allarga el braç com si volguessis anar a tocar alguna cosa endarrere. 2 i 1. Tornes al mig, inhales braços amunt. Exhales, entrellacem a darrere, fem un puny i anem a buscar, obrim bé, abdomen a la cuixa, cap a la cama. Allarga els dos braços en amunt, exacte, com si els volguessis portar al terra, com si volguessis les teves mans volguessin arribar al terra. 2 i 1. A poc ves desfent mans, anem posant les dues mans a terra i portem el genoll de darrere a terra. Ens quedarem com si fos un quadrat, com si volguéssim dibuixar un quadrat. El col·loques aquí. Si et fa mal el genoll, et pots col·locar alguna cosa sota el genoll, potser una manta o alguna peça d'aquestes que funcionin per genoll.
El peu de darrere el deixes amb la punta dels dits a terra. També ens va bé això per anar estirant una miqueta aquests peus que els tenim una mica abandonats. I des d'aquí, inhalarem braços en amunt. I a l'exhalar, la mà esquerra a poc anirà a buscar el taló que tenim a darrere i tornarem a buscar aquesta extensió portant el pit cap al sostre, apreta el gluti, 3, allarga el braç dret, 2, i 1, tornes. Molt bé, inhales a dalt, exhales mans davant del pit, girem cap al costat dret, col·loques el colze al genoll, una mà apreta contra l'altra i tranquil·lament relaxes aquesta esquena. 3, 2, i 1. Tornes al mig. Inhales, braços a dalt. Ara exhales, el braç dret ara se n'anirà endarrere a buscar el taló i serà el braç esquerre el que s'estira endarrere. 3, allarga't aquí. 2 i 1. Tornes. Inhalem a dalt. Exhalem mans davant del pit i tornem a girar cap al costat. Tornem ara les dues mans a terra i ens n'anem cap a 4 recolzaments. Posem els 2 dits dels peus a darrere terra i pujarem sobre dels teus genolls. I inhalant braços en amunt. I exhalant, només la mà dreta, busca obrir molt i anar a buscar el taló dret. Molt bé. I allargar-te. Busca el gluti ben endintre, intenta ensenyar el pit al sostre. 3, 2 i 1. Tornes a poquet. Inhales a dalt i exhales. Posarem les dues mans a terra. Obrirem els genolls a l'amplada de l'esterilla, els dits grossos es tocaran i ens relaxarem uns segons. Allarga els braços, deixa el front a la terra i relaxa't. Intenta sentir la teva esquena enganxada o que es vol enganxar als teus talons. Si no arriba no passa res, el teu gluti cap als talons. I sent l'esquena com s'estira, com s'allarga. I respires tranquil·lament. Sentint totes les sensacions de les asanes, tot el que ens dona, el que ens fa sentir el cos. A poc pugem 4 recolzaments, dits dels peus a terra i ens n'anem a triangle. Sentim la sensació, després d'haver fet tots aquests estiraments, potser els talons arriben una mica més avall o sents que la teva esquena s'estira una mica més. Observa-ho i disfruta-ho. Portarà la cama esquerra en amunt inhalant i a l'exhalar portarem aquest peu entre les mans. Portem el peu de darrere per fer un primer garrer, ben pla, 45 graus, i a poc pujarem en amunt. Aprofitem aquesta asana per relaxar una mica, per respirar, per sentir el cos, per potser reequilibrar-nos. 2 i 1. Molt bé. Ara anirem baixant, anirem portant el colze dret a terra, ens agafarem del turmell, anirem pujant el taló de darrere també, aniràs col·locant primer. Si no arribes, recorda que pots agafar un bloc, sempre pots fer-lo servir. Col·loques i gires el braç esquerre en amunt, intentes girar mirant aquesta mà esquerra per 3. 2 i 1. Molt bé. A poc baixem. Portarem el genoll de darrere a terra. Intentem portar-lo ben endarrere. Entrellacem els dits, el dit índex en amunt, inhales primer en amunt i exhales intentant anar endarrere. Com si volguessis apuntar alguna mica més endarrere, el pit obert al sostre per 3. Deixa que caigui la cadera, 2. I 1. Tornes. I tornem el colze a terra i la mà agafa el turmell. Tenim ara el genoll dret a terra i portarem el taló dret cap al gluti i amb la mà esquerra ens agafarem el peu per la part del dit petit, si és possible, i mirada en amunt, espatlla sobre cap al cel. 3. Respira aquí, intenta relaxar aquests punts que estiren més. 2. I 1. Molt bé. Vas desfent a poquet aquest peu.
Tornes les dues mans a terra. I ara el peu de darrere farà un petit pas cap a nosaltres, deixant un espai, agafant un bloc si necessites. Abdomen cap a la cuixa i vas intentant allargar les mans, vas caminant amb elles, intentant cap a la cama. Respira 3. Sent aquest estirament, que potser és diferent del que has sentit a l'altra cama. 2. I 1, molt bé. A poc anirem pujant amb els braços relaxats, pugem en amunt. Inhalem braços en amunt. I exhalem, portem la mà dreta a buscar la cuixa i el braç esquerre enrere. Mirada cap al cel, apreta't gluti, ensenya l'abdomen al sostre, busca equilibri. 2. I 1, molt bé. Tornem al mig, inhalem braços en amunt. A l'exhalar, entallacem els dits de les mans a darrere, fem un puny i anem a baixar. Abdomen cap a cuixa, cap a la cama, braços se'n van ben amunt. Ja ens quedem aquí. 3. 2. I 1, molt bé. Vas desfent a poquet. Posem mans a terra i ara el genoll de darrere el posem a terra. També creant aquest quadrat. Col·loca't el que necessitis per estar còmode del genoll. Els dits del peu de darrere els deixem a terra. I inhalant braços en amunt. Molt bé. Exhalant portarem la mà dreta a buscar el taló i el braç esquerre s'allargarà endarrere. Intenta sentir això, com la teva esquena. Exacte. Vas a portar aquest pit al sostre. Molt bé. Allargues aquest braç endarrere. Tornes a poc. Inhales braços amunt, exhales mans davant del pit i te'n vas cap al costat esquerre. Col·loques el genoll i gires. Deixa relaxar aquesta esquena en aquesta torsió. Preparem per la següent. I tornem. Inhalem a dalt, braços amunt. Exhales ara amb el braç esquerre, al contrari, vas col·locant-lo i un cop estiguis aquí, busques obrir. El que tu puguis, estira 3, 2 i 1. Tornes. I inhales a dalt. Exhales mans davant del pit, girem, torsionem cap al costat dret, col·loquem colze i genoll i gira. Intenta sentir la torsió, que és aquesta cintura que es gira, aquesta columna que relaxa. I molt bé. Tornarem a poc cap al mig. Posarem les dues mans a terra i portem ara els dos genolls a terra, portant els dos dits dels peus ara a terra. Ens posem de genolls i inhalarem portant els braços en amunt. I exhalarem portant el braç esquerre a buscar el taló esquerre i torsionarem al màxim possible endarrere, allargant-nos tant com puguem, apretant fora el gluti, estirant fora aquest braç, molt bé, i tornes a poc. Bé. I inhalem a dalt, exhalem mans a terra i ens n'anem cap a triangle. Sentim com estem. Poder movem una miqueta cadera banda i banda, poder movem una miqueta peus, el que a tu et vagi bé, relaxa el cap. Bé, segurament sentirem coses a l'esquena, sensacions d'estar diferent. Tot està bé. Inhalant cama dreta en amunt i a l'exhalar portem el peu al costat dret de la mà dreta, o sigui, on tens el dit petit, per la part de fora. Col·loques, portes el peu de darrere ben endarrere i vas baixant a poquet els colzes a terra. Si així et costa molt, recorda que pots agafar el bloc i fins i tot ficar el genoll a terra, si és molt incòmode. Intentes que la cadera caigui i et quedes 3. Allargues la teva esquena. Exacte, 2. I 1. Tornem a posar ara les dues mans al costat del peu. I ara deixarem la mà esquerra, és com si fos l'altre peu. Intenta deixar-te un espai com si fos l'altre peu. La mà dreta pujarà en amunt i estirant les dues cames portarem el peu esquerre cap endarrere, la dreta, estirarem i farem aquesta petita extensió darrere, amb les cames estirades. Allarga el braç com si volguessis agafar alguna cosa i tornes a poquet. Col·loques la mà
I vas a portar el genoll dret cap al teu pit, buscant el triangle, però genoll cap al pit. Inhala i exhala el peu entre les mans. Genoll de darrere. Un altre cop ben endarrere, inhalem, deixant que la cadera caigui, mirada endavant. I exhalem estirant la cama, deixant el taló a la terra, dits cap al cel. Intentes buscar abdomen cap a la cuixa, el cap cap a la cama. Tornes a poquet, posant el peu a terra. Vale, fem l'altre exercici. Igual, la mà esquerra a terra i aquesta vegada la cama que tens a terra a l'esquerra et quedarà estirada, mentre que a la dreta posaràs la punta del peu. Va? Comencem. Vas girant el peu esquerre, vas a col·locar la punta del peu a terra i des d'aquí portar el glútin dintre i allargar braç. Molt bé. Si arribes amb la mà a terra, doncs perfecte. Si no, simplement continues allargant. 2 i 1. Tornem. Tornes el genoll dret cap al pit, al triangle, però amb el genoll cap al pit. Ara aniràs a portar el peu dret entremig de la mà esquerra i la cama esquerra, cap al costat. Obres al costat. I des d'aquí et aniràs girant per assentar-te. Obres les cames un altre cop, intentant buscar aquests isquions ben col·locats. I inhalem, allarguem-nos a dalt. Exhalem, et plegues cap a una cama, la que tu vulguis. T'agafes de la cama, intentes baixar el cap, allargant la teva esquena al màxim possible, que és el que estem esperant tot el rato. Estirar. Estem fent bastants moviments. Ja és això, no? És una classe d'extensions d'esquena. Llavors, ara el que intentes és simplement relaxar. Tornem al mig. Inhalem braços amunt. I a l'exhalar, cap a l'altra cama. Relaxa't en ella. Estira't, nota que la teva esquena s'allarga. Intenta no buscar aquesta rodona, sinó allargar. No cal de vegades agafar-te tant del peu, potser és millor agafar-te una mica més damunt i allargar-te. Molt bé. Tornarem. Ara et gires amb les dues mans cap al costat dret, portant les dues mans al principi de l'esterilla. I te'n tornes a planxa. Des de la planxa triangle. Molt bé, i sents les sensacions aquí. Deixes el cap relaxat. Intenta sentir com si algú t'apretés aquesta zona dels omoplats, obrint bé, portant aquest pit a la terra. I anem ara per l'altra cama. Va, cama esquerra amunt, inhala. I a l'exhalar portes el peu al costat de la mà esquerra per la part de fora. Molt bé. Intentes ara portar els dos colzes a terra. Amb la versió d'agafar un bloc, si no pots, o potser el genoll de darrere a terra. Intenta col·locar-te, allarga l'esquena. 3. 2. I 1. Molt bé. Tornem les dues mans i fem el primer exercici. Mà dreta ara és la que es quedarà a terra, la mà esquerra és la que pujarà i la cama esquerra és la que se n'anirà endarrere, les dues cames estirades. La primera vegada col·loques el peu i exacte, i allargues. Intenta centrar-te en estirar-te. Exacte, 3. Molt bé, intentant buscar aquest pit al sostre. 2. Perfecte. I 1. I tornes. Les mans, aquesta vegada és el genoll esquerre cap a tu, estàs en el triangle amb el genoll esquerre cap a tu. Molt bé, inhala aquí i a l'exhalar el peu esquerre entre les mans. Genoll de darrere, ben endarrere, inhales deixant que caigui cadera. Exhales, cama de davant s'estira, taló a la terra, dits al cel, abdomen a la cama i vas baixant al màxim, allarga l'esquena. Bé, tornem endavant. Ara és la mà dreta un altre cop i ara recorda't que el que farem és que la cama de davant es ficarà en punta. Per tant, col·loca't, gira, poses la punta i quan la tens és quan intentes girar. Molt bé, arquejant. Sembla ben bé com si volguessis arribar a fer un pont. I si pots, exacte, poses el peu a terra, 3. La mà a terra, perdoneu, 2. I 1. Torna, molt bé. Genoll esquerre cap al pit, triangle. Aquesta vegada obrirem cap al costat dret. Obres una miqueta el peu dret, gires la cama esquerra i ens assentarem. Inhala, braços en amunt. I exhala cap a una cama, et deixes caure.
relaxa l'esquena i intenta sentir la sensació de que potser notes que s'estira una mica més. Notes una petita diferència? O potser tot està igual, també està bé. Tornes a dalt, inhala, braços amunt, estires esquena i exhales a l'altra banda. Deixa't anar. Simplement relax. Tornem cap al mig. Anirem ara a juntar les dues cames. Col·loquem bé sobre l'esterilla, que tinguem espai, molt bé. I inhalem braços en amunt. I exhalem, anem a buscar les dues cames. Si necessites flexionar una mica, flexiona abdomen a les cuixes. Deixes que caigui el cap per 3. Intentes portar aquesta tapa del cap com si t'apretés endavant, com si volgués anar a buscar els peus. 2. I 1. Molt bé. Com si et fiquessis crema amb les mans, aniràs a poc endarrere, intentant portar l'esquena a terra, ben plana. Ens quedarem aquí. Anirem obrint una miqueta els peus. A l'amplada de l'esterilla, més o menys, els dits dels peus cauran. Palmells de les mans en amunt. Relaxa les espatlles. Tanca els ulls. Anem a afluixar suaument els nostres peus. Savasana. Ja no hem de fer res, simplement deixar-nos anar. Anem a relaxar les nostres cames. A deixar els genolls fluixos. I les cuixes afluixades. Anem a relaxar la nostra columna, a sentir les sensacions de tota la pràctica. A afluixar la respiració. Anem a deixar les espatlles que caiguin, que s'obri aquest pit. I els braços i les mans es relaxen. Anem a afluixar l'expressió de la cara. Tranquil·lament respirant suau, sense pressa. Ens deixem anar, ens relaxem. Ens quedem avui en Savasana. Gràcies per connectar-te i ens veiem a la pròxima.